Nosaltres vam ser mestres d'infantil durant molts anys, després vam passar a primària, estem al primer cicle de primària. Ja fa molts anys que vam començar la formació perquè no ens agradava la realitat que trobaves a l'escola, de dir si el llibre, si el mestre és el que ensenya, els altres escolten, els alumnes escolten. I vam començar a formar-nos, vam trobar en aquella època els projectes de treball, que ens van agradar, van donar pues, una altra visió, ens agradava més treballar així, veiem que els xiquets, la il·lusió i la motivació és molt gran, més gran que si treballem en quaderns o en llibres de text. I vam seguir treballant. Tot el que ja portem molts anys treballant per projectes. Des que vam començar al principi a d'ara, pues, no té res a veure, perquè al principi te llances i el que dia ja en la seva intervenció abans, Teresa, pues, vas provant, vas experimentant, si funciona això no. I va haver un moment que vam sentir parlar del treball cooperatiu, claro, perquè en els projectes pues, treballen moltes vegades en grup, en equip, però això no és treball cooperatiu, això ajuda, això... Vas veient aquest tipus de treball i els va ajudar, que ells interactuen molt perquè el tipus de treball no és tan individual i que ells tenen una interacció constant i això pues, pensen que els ajuda. Ens van formar un poc el treball cooperatiu, però la veritat és que fem el que podem. Els xiquets de primer pues, intentem i anem fent coses. Però una de les coses que ens ha portat és que hem tingut la necessitat d'incorporar les famílies. I hem incorporat les famílies a l'aula sistemàticament, una vegada per setmana. Ens ajuden els pares i al principi es feia un poc de por, però la gratificació és que els pares estan supercontents, comprenen molt més el treball que es fa a l'aula, intenten implicar-se molt més en l'educació dels seus fills i a nosaltres ens és una ajuda molt gran. I això són algunes de les fotos, crec, com, no la primera, la segona, crec que són... Estan treballant, doncs, en cada equip tenim un pare que és el que o que xila, que ells funcionen, que treballen. I això ho fem totes les setmanes una vesprada. Passa, no? Passa, que et vull passar aquest rato. Sí, que les tens. Molt bé. Ahir hem posat algunes que... Després, pues, quan acabem el projecte l'anem conformant, cada equip de treball, bueno, l'anem conformant entre tots, però d'un moment que cada equip ha d'elaborar una part del projecte i després pues, l'han d'exposar a la resta de companys per compartir tot això que han anat arribant en cada equip de treball. I això és el dia que fem l'exposició. Ells se preparen, cada equip se prepara el que va exposar a la resta de companys i també de les famílies, inclús de companys d'altres classes del cicle. I ells fan una exposició del que han anat aprenent. Això els motiva moltíssim, vull dir, el que tenen que ser els protagonistes, ells i els pares. Després, una altra de les... I ara us explicava com que m'ha dit un dels projectes que hem portat en guany a terme. Molt ràpidament, bueno, jo dir-vos que utilitzem tècniques cooperatives, però que nosaltres també som un poquet anàrquiques, vull dir que ho adaptem i anem acoplant segons el moment, la circumstància, les necessitats, perquè tampoc som molt pures d'aplicar la teoria que anem, pues, com ha sigut el que diem, hi ha un procés de tants anys d'anar aprenent i fent, pues, hem anat adaptant també a la nostra manera i fins i tot ens hem atrevit en el punt de dir no són els de primer, i, però clar, si mires la teoria, ui, això serà, però fem, i l'important d'això jo crec que el més important és que els xiquets se senten pròpiament partícips de tot el que fan a l'aula, de que tot el que fem té un significat. Per exemple, bueno, no és esta foto, el que diem el dia de l'exposició oral, és molt gratificant perquè ells veuen que tot el procés de fer el projecte després té
la part última i final, que és la d'explicar als companys, als pares, a tot el que volen convidar, tot això que han après, i realment, i és la satisfacció com a mestre, el veure que sí que això ho passem bé i disfrutem fent-lo. I per no extendre'm, jo vos conté el projecte d'enguany, que enguany hem volgut també abordar totes les emocions. I ja, això també era un puntet que com a mestres ho teníem ahir pendent de fer a un temps. És cert que a vegades te prepares o te imagines les coses i s'ha de donar aquesta circumstància per a que aquestes coses puguen anar endavant. I tenint-lo en compte, perquè són el que vos dèiem, són xiquets de 6 anys en els que estem treballant i l'afectivitat i estar sempre a flor de pell, els problemes entre els companys, en el pati, en el menjador, els hem d'abordar i anar resolent-los en cada moment. Llavors, sempre veiem que ahir teníem un poquet una mancança en què no acabàvem de dedicar temps, temps sí, però un poquet com el del treball cooperatiu. No érem massa organitzats, li dedicaves temps i no sabies si el resultat d'aquest temps era profitós i beneficiós en si. Llavors ja enguany vam dir, hem de fer alguna cosa. Va sorgir que una de les mares és terapeuta. I quan va arribar ja ella terapeuta li vam dir, doncs avui ja anem a explicar-te tot això que ja duem temps en ganes. A veure què podem fer per organitzar-nos i fer alguna cosa en aquest sentit. Doncs bé, d'ahir ha sorgit un seminari, com si diguem un curs de formació per als mestres, per a tots els mestres que han volgut participar de l'escola. D'ahir ha sorgit que al llarg del curs hem fet un projecte, tots els de primer i tots els de segon, que li hem dit de l'Hortet, i el que vam fer és que vam implicar a l'Ajuntament. I allí a Betxí tenim un hort urbà que el gestiona l'Ajuntament i que va a la gent que voluntàriament ens han deixat allí un trosset. Doncs allí n'hi ha llaios, n'hi ha gent del poble, que són els que van vindre a explicar als xiquets quines eren les llavors que convenia plantar, quines no, per què, per quin motiu. Bé, van plantar, van fer les plantes a les classes i d'allí ja així estan les fotos de quan va vindre a fer el del planter. D'allí ja van quedar un dia, les vam cuidar, ens van créixer, se van fer grans perquè la calefacció van anar molt a pressa. Va ser molt bonic perquè tenien diferents llavors i les primeres que van existir van ser les dels enciams. I clar, els que havien plantat, cada taula, cada equip va plantar una llavor diferent. Els que havien plantat els enciams estaven més pagats perquè ja tenien els enciams. Però els enciams, vos he de dir que quasi no creixien. Vas començar la remolatxa, bueno, la remolatxa en 2 dies va passar de 7 centímetres a 10 i els pesos. Era un cap de setmana, però allò era totes les dies a mesurar, a veure com anava i vam anar registrant tota la mesura. Tot això va ser bonic perquè va gestionar un poquet de vidilla. Però d'ahir després havíem de baixar a l'hort, ja quan van vindre els agricultors ja l'hort preparat i un minut. I les plantes ja estaven, que van considerar que estaven per a plantar, ells venien de tant en tant a revisar-les i a veure, mos havien, doncs sí, estan ben regades, les cuideu bé, els xiquets molt d'interès. Van baixar i les van plantar. I ara hem anat a fer la recollida d'això, dels enciams, de la remolatxa, i vull dir que ha sigut un projecte molt bonic, però més bonic per tot el que ha comportat. Ja no sé si tan englobat en el del treball cooperatiu, però us el contem perquè estem pagats. A més d'ahir... Ai, és veritat. Com he sentit a Manolo, contava el que es feia. En classe, i això també ha sortit 2 sessions en les que fan una interacció i unes activitats un poquet encaminades a que la relació entre els pares i els fills siga també més propera. Vull dir que ha abarcat tots els àmbits de la comunitat i de la comunitat educativa. Si vols fer alguna pregunta...